els integrants del nou executiu de José Luis Rodríguez Zapatero han promès o jurat el càrrec aquest matí davant el rei i les màximes autoritats de l'Estat al Palau de la Sarsuela. Un ritual que precedeix la visita que els i les ministres que s'estrenen i els que canvien de cartera fan a les respectives seus ministerials per al traspàs de poders. Aquesta tarda tots, els nous i els que continuen, ja assistiran al primer Consell de Ministres presidit per Zapatero. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministro de Defensa con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministros. Entre els nous hi ha el fins ara alcalde de l'Hospitalet, Celestino Corbacho, que ahir va tenir un comiat multitudinari al seu últim ple a l'Ajuntament i ha governat durant 14 anys. Corbacho també va renunciar a la presidència de la Diputació de Barcelona. Miguel Sebastián i Cristina Garmendia, nous responsables d'Indústria, Turisme i Comerç i de Ciència i Innovació respectivament, ja es van reunir ahir al Congrés amb el portaveu del grup socialista, José Antonio Alonso. Per la seva banda, Viviana Aido, nova titular d'Igualtat, va renunciar a la seva acta de diputada al Parlament d'Andalusia, i també Beatriz Corredor, nova titular d'Habitatge, va ser aclamada en un acte dels socialistes madrilenys. Cumplir fielmente las obligaciones del cargo de ministra de Vivienda con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado.